i Benyadi Nbejang, Alicia fa classes de mandinga per aprendre a dir allò bàsic en un viatge que inicia al Maresme, amb una coneixença ben especial, en Baala. Sansamba és la segona col·laboració entre Isabel Frank i Susana Martín, autores de referència, malgrat que el contingut dels seus còmics no es centra en la vida LGTB, sinó en allò que esdevé en la vida d'una lesbiana que transita per mons diversos. Sansamba és el nom d'un poble del Senegal, el lloc de naixement d'en Baala, un senegalès que un bon dia truca a la porta de l'Alícia i s'ofereix com a jardiner. A partir d'aquell moment, dos mons ben diferents es troben i s'inicia l'aventura vital. Bueno, va representar la primera topada cultural, perquè per mi també va representar una mica estar en una posició d'una certa falsedat, no? Perquè jo sempre he estat molt desarmaritzada, que es diu, molt fora de l'armari, i de sobte la gent es ficava en mi perquè deien que amb el meu jardiner senegalès estava dins de l'armari. Fins que en un moment determinat em va fer una pregunta concreta sobre dues amigues que estaven casades. I em va preguntar, són amigues? I jo vaig pensar, bueno, doncs aquí la tenim, no? I ell, doncs no, estan casades. I bueno, això va representar tota una discussió bastant impactant, no?, sobretot. El primer que em va preguntar va ser, puc parlar-te en francès? Aquesta és una de les converses que el llibre recull, entre d'altres vivències de l'autora que queden plasmades al seu alter ego. Vivències i convivències que van marcar amb dos protagonistes. El xoc cultural els va portar al respecte i a l'estima, a la comprensió mútua i la solidaritat. Això ha canviat. Jo crec que hi ha un respecte mutu, un no comment, però jo crec que ell és absolutament conscient de que, perquè jo fins i tot he anat a casa seva amb la meva parella, sense dir-li clarament que és la meva parella, però, vamos, blanco y en botella, vull dir que és com bastant clar. I no, o sigui, sense entrar en especificar en el tema, la cosa està bastant acceptada. Els drets humans de les persones LGTB són part de la relació, però també el Senegal, l'Àfrica i la vida quotidiana de les seves gents són una qüestió que formen part de l'experiència conviscuda i de l'amistat forjada. El tema de drets humans es resol segons crec, potser és molt utòpic, però d'una altra manera, en concret, amb el tema de la immigració, jo crec que els països que han sigut colonitzadors tenen un cert deute amb els països colonitzats, no? Perquè bé que van rebre tots els avantatges i van explotar tot el que van poder aquests països i després allà te les compongues. Ara hi ha nous colonitzadors com la Xina, per exemple, no? Que també apareixen al llibre bastant retratadeta i, bueno, i fan aquesta mena de coses que també com a drets humans hauria molt a parlar, no? És a dir, jo et faig una infraestructura a canvi d'agafar totes les matèries primeres que tu em puguis donar, és a dir, d'explotar el teu continent, i després aquesta infraestructura te la deixo sense manteniment, sense res, quan sé positivament que tu no podràs fer aquest manteniment. Sansamba relata una petita gran història, un descobriment mutu, una amistat i un destí compartit. Una relació que també té doble partida amb la col·laboració de l'il·lustradora Susana Martín, que dibuixa l'experiència de la que ella és observadora. Jo faig l'adaptació gràfica, més que il·lustra, que ja s'hauria de fer un matís, no? Llavors, perquè jo no estic il·lustrant un relat, sinó els dos capítols però la resta jo faig l'adaptació gràfica, que és també doncs, pausar, no? Ella em dona com m'explica la història, amb el guió i tot això, però jo estic pausant i posant el ritme i també fins i tot omplo espais que potser ella no havia pensat, no? Per fer tota la narració. Que jo també me la puc fer meva la història perquè jo també m'estic implicant amb la narració. I fins i tot també jo també utilitzo com a vehicle, en el meu cas seria el Bala, el personatge també, m'hi fico, perquè evidentment l'Alícia ja té una personalitat molt marcada, no? que és la Isabel. És l'alter ego meu, sí. Però el Bala és el que jo utilitzo una mica com a vehicle, no? com deia Plató, utilitzo el seu cos com a vehicle per la meva ànima. Sansamba narra una amistat i consolida una col·laboració professional. Ens acosta a un món conegut i alhora llunyà i ens mostra les barreres de les incomprensions i la discriminació, però també del respecte i el diàleg.